pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Els consistoris de la Safor es volquen amb el comerç local. Gandia no comptarà amb un stand propi en Fitur. En el Dia Mundial del Comerç, l'Ajuntament de Gandia ha volgut visibilitzar el suport al sector i que es tracta d'una activitat que té una importància transcendental per a l'economia local. En aquest sentit, este migdia s'ha penjat una pancarta en què es recorda este fet i que precisament el comerç local és fonamental per a dotar de vida als carrers de qualsevol ciutat. La responsable de comerç de Gandia, Elena Moncho, ha reconegut que el comerç local no travessa pel seu millor moment, amb la competència de les grans superfícies i també del comerç digital, que està ofegant l'activitat dels establiments tradicionals. No obstant això, la responsable municipal recorda que són diverses les iniciatives que des del consistori Gandia s'estan desenvolupant per a tractar de pal·liar la situació. Pues estem prenent mesures diverses, com sabeu, per exemple, ara s'ha fet el bono cultural escolar, estem prenent mesures de dinamització del carrer i l'alcem persianes, que pensem que és una de les mesures més importants que tenim, al igual com en l'oficina de l'inversor, poden acudir allí per a rebre tot tipus d'informació sobre subvencions que es poden donar. Contínuament des del departament també està oferint-se aquesta formació per a que puguen reciclar-se, per a que puguen reinventar-se, i pensa que això és molt important. Pel que fa al president del Centre Històric Comercial de Gandia, Pedro Izquierdo, ha insistit en la necessitat de la unió de tots els comerciants locals per anar de la mà i aconseguir fer front a reptes que s'estan presentant i per aconseguir que el consum no decaiga. Es cierto que la situación a nivel general pues es un poquito... no es lo que era estos años atrás, ¿no? Hay que... es una evidencia que la omnicanalidad, el mundo digital, pues se está apretando bastante, pero no deja de tener las cuotas que tiene. O sea, el comercio todavía tiene esa fuerza, hay sitios en los que tiene menos todavía, pero yo sinceramente creo que Gandía es una plaza en la que debemos estar relativamente contentos, no bajar la guardia, porque es evidente que si te descuidas un poquito vas a menos, pero en concreto el centro histórico creo que goza de una salud bastante buena, ¿no? Oliva revitalitza el comerç gràcies als fons Next Generation. Entre les principals actuacions destaca la rehabilitació del mercat que ja està en obres. Encara que hi ha unes altres actuacions, com contava Telesafor, la regidora de comerç, Teresa Tur. Per fi, després de molt de treball i de molts mesos de feina de fer els plecs tècnics, doncs per fi va tot avant. Com sabeu, el Next Generation que portem són tres pates, el de l'obra del mercat en si, que és 1.200.000, el de digitalització i el d'economia circular i sostenibilitat. Xusta Oliva, l'associació de comerciants ACO, han preparat una campanya per a fomentar les vendes en el comerç local. Se sortejaran 10 premis de 50 euracos, és a dir, bons, a canviar en el comerç associat, entre totes les compres que realitzen fins al 8 de novembre. Una campanya similar s'està desenvolupant a Bellreguard, l'Ajuntament Alcovell, junt a la Caixa Popular, han tret a la venda targetes de compra local. El funcionament és senzill, es compren per 20 euros, però el seu valor és de 40 euros a gastar en el comerç local. Es poden adquirir fins al 31 d'octubre i es podran utilitzar a partir de l'1 de novembre. A Piles, aquest dia de comerç local se celebra amb somriures. El somriure de Piles, aquest és el nom de la campanya que busca realçar la qualitat del comerç de proximitat, subratllant el paper clau que aquests negocis tenen en l'economia i el benestar del territori. Per aconseguir-ho, el consistori ha llançat este vídeo i un cartell en el qual els comerciants locals són els protagonistes. Un tens debat plenari el que s'ha viscut avui a l'Ajuntament de Gandia conté de la sessió corresponent al mes d'octubre, una sessió en la qual s'havia demanat una reprovació del càrrec de la regidora Lídia Morán per una mala gestió en matèria de seguretat, una moció que, recordem, era presentada pel Partit Popular. Una reprovació que no ha tirat endavant, ja que, malgrat que comptava amb els vots a favor del PP i de Vox, ha estat rebutjada pel govern local format per PSOE i Més Gandia. D'igual forma, la regidora popular Marc Beltrán s'ha referit a qüestions d'índole personal de la portaveu de Compromís, Alicia Izquierdo, que s'ha queixat d'això i ha quedat recollit en l'acta del plenari.
Però, sens dubte, un dels moments més tensos era el que es vivia entre el líder de l'oposició popular, Víctor Soler, i l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Un debat que finalitzava amb l'alcalde tirant-li en cara a Soler que el seu partit, el PP, que mana a hores d'ara a la Generalitat i la Diputació, hagi retirat 1 milió d'euros de partides que abans es destinaven a Gandia, així com l'eliminació de l'estand de la ciutat en la propera edició de Fitur, a pesar de que Gandia reivindica un estand propi. A saber per què la Diputació de València i la Generalitat ens han llevat de moment 1 milió d'euros, 1 milió d'euros de recursos municipals que antes sí que teníem per a poder dedicar als ciutadans de Gandia i que ara no tenim. I m'agradaria saber i m'agradaria que les seues gestions, ja que vostès influeixen tant en València, serviren per a que aquests diners que sí que teníem i que ara ens han llevat pogueren estar en el pressupost del 2025. Perquè 1 milió d'euros, ara que parlen d'impostos, són 3 o 4 punts d'IBI menys. I si tinguérem aquest 1 milió d'euros, segur que podríem pactar una proposta per a poder baixar impostos als ciutadans de Gandia i per a poder seguir invertint en la ciutat. Part de les gestions del meu dia a dia passa també per saber per què pareix ser que no tenim estand en Fitur enguany, gràcies a la marca València Turisme i al paraigües que ha deixat a Gandia, que vol i que mereix marca turística pròpia per primera vegada en la història sense estand en una fira internacional. Els vehicles a motor omplin el Grau de Gandia. Des d'avui i fins el diumenge, la platja acollirà la tercera edició de la Fira del Motor d'Ocasió. Com a oferta, comptarà amb 10 expositors i més de 250 vehicles que s'instal·laran entre la plaça de la Marina i l'Avinguda de la Pau. Enguany hem canviat l'ubicació. De passar de la primera línia de la platja va fer-se en el barri, en la barriada del Grau, perquè vam pensar que era una manera de dinamitzar més la zona i que podia, pues, la veritat, pues, que tingueren ells també més visibilitat. Un canvi d'ubicació que, pensem des del sector, es traduirà en una millora substancial de les vendes. Un entorn amb més trànsit, més urbà, que preveuen és sinònim d'èxit. Estem ja en un ràtio de 3 a 1 per cada 3 usats que es venen, se'n venen 1 o 9, per tant és un ràtio molt alt i pensem que pot anar molt bé. Models tèrmics, híbrids, elèctrics, molta varietat de vehicles i ofertes especials en motiu d'esta Fira del Motor d'Ocasió per part dels expositors. Esta feria lo que les da es la oportunidad de poder llegar a un coche más eficiente y encima con unas ofertas más económicas, con lo cual va a suponer que ayudemos tanto a lo que es el medio ambiente como a poder acceder con ventajas económicas. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Cap de setmana, molts events esportius. Comencem amb el futbol. En Lliga Comunitat, la Unió Esportiva Tavernes viatja fins a Alacant demà mateix, dissabte, per enfrontar-se en la ciutat esportiva al Hèrcules B, filial del conjunt alacantí, a partir de les 4 de la vesprada. Els dos equips amb molta necessitat de victòria i estan pràcticament igualats en la competició lliguera. I el diumenge, a partir de les 5, el Club de Futbol Gandia, en el Guillermo Lauer, rep al Club de Futbol Independent d'Alacant. Un partit amb molta necessitat, almenys de bona imatge, per als de Diego Miñana, que ja saben que venen de perdre 9-0 en l'últim partit front a l'Olímpic de Xàtiva. Ja en primera federació hi ha derbi. Els dos equips representants de la nostra comarca juguen entre ells i segur que viuran un partit ben bonic i molt vistós per a l'aficionat. La Unió Esportiva Portuaris d'Isard rep en el Fort Llopis dissabte a les 5 de la vesprada al Club Esportiu La Font. Arriben amb dinàmiques diferents. El Portuaris arriba després de perdre 3-0 front al Massanassa i La Font després de guanyar 2-0 front al Rafael Guaraf. Però el Fort Llopis pot amb tots i segur que li posarà les coses molt complicades als d'Alberto Gregori. Ja en bàsquet, el Proinvent i Unix pel Bàsquet Gandia disputa dissabte a les 7 de la vesprada, un partit també vital per a trencar la ratxa de 3 derrotes consecutives en l'inici de la lliga de la segona FEB. Serà en el pavelló del Raval a partir de les 19 hores front al Sant Feliuenc, que ha guanyat un partit i n'ha perdut dos. Per a aquest encontre, amb el lema «El pavelló mai pot ser una excusa», el Proinvent i Unix pel Bàsquet Gandia ha organitzat una autèntica festa esportiva amb xaranga inclosa, que sumada a tota l'afició, segur que faran un partit complicat per al Sant Feliuenc i esperem que una victòria gandiana. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula,
Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.